Vinga, el tenim que tocar tots i totes. Es comencem, entrem ahí un poc, entrem. Norma número 1 per a fer una banda de rock and roll. Teniu que separar un poc les cames. Així no com jo. Baixem els xinots, doblegaets. I ahí. Els rockeros ballem ahí, diu així. I ara anem a muntar una banda de rock and roll. Perquè avui som molts. Fa falta algú que es vulgui ajudar. Que toque el contrabaix i es toque així. A veure com es toca el contrabaix. Com el fa Dani? Es toque així. Molt bé. Es toque així. El contrabaix es toque així. Anem a ficar un altre instrument, vale? Anem a ficar un altre instrument. Diu així, diu així. I també fa falta un toc de ritme. Algú que porti temps i que el sàpiga mantindre. Que toque el bombo, la caixa i els plats. Una bateria fa falta ja i es toca així. Com se toca la bateria? Es toca així. Es toca així. La bateria es toca així. Un toque de planxa ahí. I el contrabaix, com es toca el contrabaix? El contrabaix es toca així. I un altre, és la primera vegada que ho farem així, no. Unes mansatarines no vindrien mal, que salten i ballen damunt del teclat, que les blanques i les negres sàpiguen marxar. Un acordió fa falta ja, es toca així. Olé! Es toca així. Que xula! Es toca així. L'acordió es toca així. I ara que tenia que tocar la bateria, es toca així. Vamos! Es toca així. Olé! Es toca així. La bateria es toca així. I ara el contrabaix es toca així. Es toca així. Es toca així. El contrabaix es toca així. I així la guitarra elèctrica.